L'edició especial de les ampolles de cava dedicada a l'Escala Ciutat Pubilla 2010 està sent tot un èxit, ja que en només un mes s'ha venut la meitat de la producció inicial, 1.000 ampolles de cava Brut Natura del celler Ferrer Garriga. Aquest fet s'ha vist potenciat amb les vendes produïdes durant el primer mercat de Nadal, on l'agrupació sardanista Avi Xaixo va participar en una parada. Sumades a les vendes que ja fa dies es porten a terme a diferents bodegues i pastisseries de la vila, fa que el cava hagi batut rècords en poc temps. Des de l'agrupació, la satisfacció és molt gran i esperen que les vendes no fluixin. Doncs des de la comissió organitzadora dels actes de l'Escala Ciutat Pubilla, doncs molt contents, molt satisfets per la bona acollida que està tinguent el cava, que s'ha produït per commemorar doncs, el títol sardanista que recau a l'Escala el proper any 2010. I bé, doncs ja està vist que en un mes ja hi ha menys de la meitat de la comanda que es va fer gràcies a l'empenta que des de l'agrupació es va donar amb el mercat de Nadal, on se'n van vendre doncs, més d'un centenar d'ampolles, i doncs, reiterar doncs, que des de la comissió estem molt i molt contents i que emplacem a tothom que per Nadal doncs, brindi amb el cava de l'Escala Ciutat Pubilla i que no esperin fins a l'últim moment doncs, per adquirir una de les seves ampolles. L'ampolla té un preu de 10 euros i és d'interès pels col·leccionistes per l'originalitat de la seva placa, dissenyada específicament per a aquest producte. Per aquest motiu, i com que el cava només es pot trobar en establiments escalencs, des de l'organització s'ha cregut convenient obrir una nova via per adquirir l'ampolla. Doncs ens trobem amb el cas que hi ha col·leccionistes o que hi ha gent que ens truca que no es poden desplaçar però que estan interessats en adquirir una ampolla del cava de l'Escala Ciutat Pubilla, també bàsicament per la placa, que és una placa que conté o està amb el mateix dibuix del logotip oficial doncs, del pubillatge escalenc, doncs s'ha obert una nova via, que és la via per correu, per la qual tothom qui estigui interessat doncs, pot trucar a l'oficina de turisme, al 972 77 06 03, o posar-se en contacte a través del mail turisme@lescala.cat. Els hi prendran les dades i llavors doncs, amb un suplement als 10 euros que costa l'ampolla doncs, se'ls hi tramitarà o se'ls hi enviarà per via de correu ordinari o per via de missatge ràpid. Si el ritme de vendes continua així, l'agrupació sardanista Avi Xaixo no dubta en fer una nova comanda de cava Ciutat Pubilla 2010.